la terrassa estava plena de gent i ens van dir que va fum aquí dalt, va fum aquí dalt, i pujàrem i, i va ser un cortocircuit, amb un de, de, de llum, o enxufe, no sé realment com, i bueno, per sort aquí tenim extintors i es veïns la manguera, i hi havia un client que en tenia d'estema i va pujar dalt i el va pagar, i, i, bueno, el pagàrem aviat, va ser al principi.